I fixeu-vos en les imatges que ens arriben des del Japó. Un tren carregat de passatgers ha xocat contra un camió a Yokohama, la segona ciutat més gran del país. Hi ha un mort i 34 ferits, un d'ells greu. El comboi traslladava unes 500 persones. 3 dels 8 vagons han descarrilat i el camió, com veus, s'ha incendiat. El conductor ha mort a l'acte. El Ministeri de Transport japonès ha obert una investigació per esclarir les causes de l'accident. Segons diversos testimonis, el maquinista ha fet sonar les botzines un parell de vegades abans de col·lidir amb el camió.